Una textura especial i un sabor excepcional. Aquests són els trets característics de l'agricultura biodinàmica, o almenys això és el que asseguren els seus seguidors. Hem conegut aquesta manera alternativa de cultiu amb en Joan Salicru, de Vallgorguina. Coneixem els seus vivers i els seus horts. En Joan va decidir ara farà poc més d'un any dedicar-se a l'agricultura biodinàmica, una decisió presa perquè l'empresa Vivers Salicru començava a notar els efectes de la crisi. Vivers Salicru han estat des de sempre dedicats als arbres ornamentals, però amb la baixada de les vendes van començar amb l'horta biodinàmica. Aquest tipus d'agricultura vaig començar l'any passat perquè jo al tenir un viver d'arbre ornamental, al final de l'any 2008 ja es va veure que va baixar molt les ventes per culpa de la baixada de la construcció i vaig veure que es havia de diversificar l'empresa. Ara, en aquests moments, degut al gran futur d'aquest tipus d'agricultura, doncs he demanat la resta del vivers, de totes les plantacions que tinc, poder anar transformant-ho en ecològic. Aquest mètode de cultiu treballa d'acord amb les energies, en el sentit místic de la paraula. És una qüestió còsmico-terrestre. I aquesta agricultura consisteix en la interacció del cosmos, les plantes, la terra i l'home. L'home ha de crear l'equilibri perfecte, de manera que tot el que envolta l'hort funcioni com un cos viu. O sigui, que la terra sempre tractada com un ser viu, les plantes entre elles s'ajuden de manera que es pugui combatre naturalment totes les plagues. La terra no es treballa, no s'hi entra cap tractor, ni cap multicultor, ni res, i d'aquesta manera no es perd la fertilitat i la planta cada vegada té més qualitat i millor gust. La mateixa paraula biodinàmica ja ho deixa clar. Bio és vida i dinamis és energia, entesa com a energia planetària. Aquest mineral és el quars verd i ens serveix per captar l'energia planetària de Venus i ens ho transforma en salut per la planta. D'aquesta manera no ens agafa tantes plagues la tomaquera i tot tipus de verdura. Per fer aquest tipus d'agricultura s'ha de seguir un calendari específic que regeix per les fases lunars. Hi ha diverses maneres de captar aquesta energia, cultivant i plantant segons el calendari biodinàmic de la Maria Thun, tinguent en compte que la lluna cada vegada, cada dia o cada 2 dies passa per davant de diferents constel·lacions. Per exemple, quan passa per Càncer és dia de fulla, seria dia, en cas de que la lluna sigui descendent, doncs per trasplantar tot lo d'arrel. Ara, per exemple, amb lluna plena, el cosmos és especialment favorable per plantar plantes d'arrel i per això en Joan se centra en aquest tipus de cultiu. Ara és quan la lluna està baix de tot, que és lluna plena, i en aquest període doncs, hem estat trasplantant tot lo d'arrel, que és porros, hem estat plantant cols, hem estat plantant enciams, perquè quan la lluna està baix de tot és quan reforces l'arrel i arrel abans aquest tipus de planta. A banda de la dinamis, és a dir, la part que treballa amb les energies còsmiques, també és imprescindible cuidar la bio, és a dir, la vida. Amb l'agricultura biodinàmica, absolutament tots els elements que intervenen en el cultiu formen part del procés i són considerats vida. Per això no es netegen els horts de les herbes que surten. Segons en Joan, cap herba es pot considerar mala herba, perquè totes formen part de l'entorn que afavorirà el creixement dels cultius. Fins i tot la terra es considera vida. A l'hort on hi ha els tomàquets, per exemple, el terra està coberta amb tota la palla dels marges del voltant, concretament gramínies, que s'han tallat a la primavera i es posen al terra de manera que fa un acolxat i d'aquesta manera la terra no es crema, la flora microbiana que treballava per nosaltres tampoc, i d'aquesta manera creem aquest ser viu que treballa per nosaltres. És molt important també que al voltant dels horts creixin plantes que atreguin l'atenció dels insectes. D'aquesta manera s'eviten les plagues, perquè la fauna s'instal·la en les altres plantes i no en les que tenen els cultius. És important deixar tot el que són tramusos, llengua de bou, totes aquestes plantes que tenen el calze profund, tot el que són trèvol blanc, perquè capta molt el borinot i l'abella. Llavors, quan comença a florir, per exemple, el carbassó, la tomaquera, llavors ja estan instal·lats aquí.
La diferència de textura i de gust de les plantes és, segons en Joan, molt diferent a la de qualsevol altre tipus d'agricultura. Per això començaran ara a treballar per grans cuiners com Santi Santamaria o Carme Ruscalleda, a qui vendran els seus productes. Molt especialment els tomàquets, tan apreciats per l'alta cuina. A més, també fan venda directa al seu viver, a Vallgorguina.